Hola, soc Emily Noether i soc coneguda per les meves contribucions als camps de física teòrica i àlgebra abstracta. Vaig crear el teorema de Noether. Hola, soc la Marie Sophie Germain. Vaig néixer l'1 d'abril de 1776 a França. Vaig ser matemàtica física i una de les pioneres de la teoria de l'elasticitat. Hola, soc Margarita Salas. Vaig néixer el 11 de novembre del 1938 a Madrid. Vaig ser científica, bioquímica, investigadora espanyola i doctora científica. Vaig descobrir l'ADN. Hola, soc Ada Lovelace. Vaig néixer el 10 de desembre de 1815. Vaig ser matemàtica i escriptora i vaig ser la primera en reconèixer que la màquina tenia aplicacions més enllà del càlcul. Soc Jenny Lama. Vaig ser inventora, biògrafa, model i vaig crear el Wi-Fi, el Bluetooth i el GPS.